la Diputació de Barcelona desplega la seva política de cooperació local amb els governs locals de la província a través del Pla de Concertació Xarxa de Governs Locals 2020-2023. Un pla que es vertebra mitjançant tres instruments diferenciats: el Programa General d'Inversions, els programes específics i el Catàleg de Serveis. El Catàleg de Serveis és el recull de recursos que posem a l'abast dels ajuntaments, consells comarcals i altres ens perquè exerceixin les seves competències. Un compromís transversal d'aquesta administració pública i que representa més de 19.000 assistències anuals a la província de Barcelona. És un instrument que té associat un sistema de qualitat i millora contínua amb un segell de qualitat certificat externament. Un instrument que millora contínuament gràcies a les aportacions dels governs locals en prop de 10.000 enquestes anuals i que ha obtingut una valoració de 8,6 sobre 10. Aquest 2021 posem en marxa un catàleg de serveis renovat i millorat amb el suport dels governs locals. Un catàleg a 3 anys vista, més adaptat a les necessitats del territori i la seva ciutadania. Alineat amb el Programa General d'Inversions, així com amb el Pla d'Actuació de Mandat de la Diputació de Barcelona i els reptes globals marcats per l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. L'1 de febrer de 2021 s'inicia el termini per a sol·licitar els serveis i les activitats del nou catàleg 2021-2023. 164 recursos de suport tècnic, 114 de suport econòmic i 84 de suport material dirigits, ara més que mai, a reforçar l'autonomia local, potenciar la reactivació econòmica i social i construir uns pobles i ciutats més justos i sostenibles. El cercador de recursos és l'espai web dirigit a consultar totes les línies de suport del catàleg de serveis, un cercador dinàmic, interactiu i transparent. A la fitxa descriptiva de cada recurs es recull tota la informació d'interès per a l'ens local, com els destinataris, els criteris de valoració o el termini per la seva sol·licitud. El portal municipal de tràmits és el principal canal de tramitació electrònica i seguiment de les sol·licituds del catàleg de serveis, on es pot consultar tota la informació sobre l'estat i la concessió de les sol·licituds.